Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Després d'un cap de setmana molt calorós, comencem la setmana amb un oratge que no en quedarà arrere. Tindrem temperatures avui potser una miqueta més baixes, però a partir de demà torna a pujar i es mantenen altes en un ambient molt calorós durant tota la setmana. A més, un oratge marcat per l'estabilitat. De fet, les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com l'anticiclo s'allarga des de l'Atlàntic, abraça tota la península Ibèrica, bona part de França, del centre del continent europeu, bona part de la Mediterrània i apenes veurem alguns núvols al nord de la península. Més que núvols, es tracta de presència de boires, ho veurem millor en l'ampliació, en el canal visible, com el dia amanegut gris, a Galícia, Astúries, el Cantàbric, el País Basc, punts de la Rioja, i a la resta de la península, el cel completament lliure de núvols, també així a la Comunitat Valenciana tenim el cel ras des de primera hora del matí, amb temperatures que ja a mig matí sobrepassaven els 25 graus i anaven camí dels 30. Les temperatures mínimes d'esta nit, les més altes, al litoral de Castelló, al voltant dels 9 graus, i al litoral de València i d'Alacant, entre els 20 i els 21 graus, en les comarques més centrals, fins i tot en punts de l'interior de València, temperatures que no baixaven en tota la nit dels 15, 16 o 18 graus, i les més fresquetes, un pel·lic per davall, dels 15 graus a l'interior centre de Castelló, nord de València, interior sud de Castelló o punts de l'interior d'Alacant. Així a la Safor, la nit ha sigut caloroseta, amb temperatures que no han baixat de tota la nit, dels 22 graus a Gandia, dels 20 a Oliva, a Tavernes, a Benifairo, des d'Àneu a la Font d'en Carròs, la més fresqueta, els 14 de Barx. La previsió per a bona part de la setmana indica sol i calor. En un moment la comentem amb detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, amb pocs canvis la de vista, situació marcada per l'estabilitat, sembla que pràcticament tota aquesta última setmana de primavera tindrem temperatures, això sí, d'estiu. L'anticicló bloqueja el pas de les borrasques cap a la península Ibèrica, on tenim baixes pressions relatives, fruit de la mateixa calor, deixem molt d'aire càlid, i aquesta línia d'estabilitat que a partir de migdia farà créixer núvols, sobretot
zona dels Pirineus d'Europa i a Castella i Lleó. Les temperatures continuen elevades, pujaran el que baixen avui. Podem esperar temperatures 2-3 graus més baixes que el cap de setmana. Demà tornaran a pujar perquè tornarem a tindre la isoterma de 25 graus al centre de la península i tocant de refiló l'interior de la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, demà, destacar les altes temperatures a la zona centre, al sud-oest, a la zona també d'Extremadura, temperatures entre 35 i 37 o 38 graus, temperatures de vora 30 graus a Bilbao, la més fresqueta del 23 de la Corunya, i atenció a aquestes tronades que de vesprada afectaran les zones de més al nord. Al litoral mediterrani també van pujar les temperatures i demà quedaran pròximes als 30 graus, fins i tot en la mateixa línia de costa. Començarem el dia amb sol, temperatures sense canvis o un poc més altes, i les temperatures màximes també pujaran. Apenes veuran alguns intervals de núvols en zones de muntanya del nord, vents fluixos de xaloc, i les temperatures de nou tocaran els 34-35 graus a les comarques més centrals, també s'acostaran als 30 graus al nord de la comunitat i en punts de la costa temperatures entre els 27 i fins i tot tocaran els 30 graus. I els següents dies, poques novetats, fins i tot dimecres podran pujar un poc les temperatures amb pocs núvols al cel, i dijous i divendres es mantindrà la estabilitat i es mantindran les temperatures tan altes com les de dimecres, per tant, molta calor per a tota la setmana. Com es plasmarà eixa calor ací a la Safor? Repassarem la previsió de dos municipis de la Safor. El primer, Gandia, a vora mar, sembla que les temperatures quedaran avui al voltant dels 27 graus, demà podran arribar als 28 i ja a partir de dimecres tocarien les màximes els 30 graus i també pujaran per la nit, començant al voltant dels 20-21 graus, mantindran fins i tot tota la setmana entre els 21 i els 22 graus. I si anem una miqueta més cap a l'interior, a Potries, la previsió s'indica que ja també a partir de dimecres arribarem als 30-31 graus i les mínimes podran ser una miqueta més fresquetes, però un horatge marcat pel sol i l'estabilitat a tota la comarca de la Safor. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en AgroSafor,